Deixem la música, parlem de literatura. 5 llibres publicats, 17 premis i unes ganes d'escriure imparables. Costa creure que parlem del currículum d'una jove de només 19 anys. La alacantina Anna Pomares ens endinsa en el complex món adolescent en el seu 5 llibre, on les noves tecnologies s'interposen entre les relacions personals. Sonia era nueva en el colegio, en el barrio y en su nueva familia de acogida. Era una chica tímida... Anna posa veu a les primeres paraules del llibre Play Destiny. Jugamos? Esta escriptora precoç, amb només 19 anys, ens presenta el seu 5 llibre. También hay un poco de crítica a esa empresa que crea el videojuego, que solo quiere que la gente se enganche al videojuego. Hay una historia de amistad entre la protagonista y un niño de su clase. Hay misterio. La vida d'Anna també pareix treta d'una novel·la. Als 7 anys guanya un concurs amb una redacció. Me acordé de la naturaleza, ¿no? Lo que más me gustaba a mí entonces. ¿Qué pasaría si ahora eso no existiera? I és a partir d'este moment quan l'escriptura s'instaura en la vida d'esta jove. Als 13 publica el seu primer llibre, El jardín de las mariposas. Para mí es una actividad más de mi vida y que me costaría mucho dejar, eso te lo digo, ¿eh? Contes, poesia, teatre, ho ha provat tot. Ara li interessa arribar als adolescents de 10 a 14 anys. Aspira a fer una prosa moderna a l'estil dels seus ídols literaris. La que intenta innovar, ¿no? Por ejemplo, Isaac Rosa lo hace, o Rey Loriga, o Agustín Fernández Mayo. La història d'Anna continua escrivint-se. Para ti, ¿no?